Benvolgudes companyes i companys. En nom del comitè organitzador us dono la benvinguda i us invito a assistir al Congrés Català de Laboratori Clínic organitzat per l'Associació Catalana de Ciències de Laboratori Clínic que tindrà lloc a Reus del 8 al 10 de març de l'any vinent. En la seva 13a edició, el comitè organitzador, conjuntament amb les diferents seccions de l'associació, hem intentat omplir el Congrés dels continguts més actuals que ens permetin conèixer, valorar i discutir cap a on s'encamina la nostra professió en un futur. Permeteu-me en aquest punt que faci una menció especial a les empreses del sector biomèdic que ens recolzen i que, amb la seva col·laboració, fan possible la celebració d'aquest congrés. Per últim, permeteu-me que faci una menció molt especial a la seva seu, Reus, la meva ciutat d'acollida. No podem oblidar que aquesta és una reunió de professionals, però també d'amics. I, per tant, us convido, a banda de gaudir d'un interessant i avançat programa científic, a descobrir o redescobrir Reus, una ciutat que estic segur que us captivarà per la seva gran oferta cultural. Us espero a tots a Reus.